A veure, jo és que estic perplexe de veure com el Partit Popular plenari darrere de plenari ens sorprèn en coses noves. Ara ens diu populistes, demagogos i comunistes per portar així una proposta que és, que jo, com és tanta lletra i com han tingut que escoltar tant de rotllo, doncs jo vaig intentar traduir-li el que era el que jo pretenia en aquesta segona intervenció. És a dir, vostès estan omplint la boca d'eixir en els mitjans de comunicació, i quan dic vostès, entenguem, senyor Ortí, com sempre li dic, que m'estic referint al Partit Popular, no a vostès 7 en concret. És a dir, el Partit Popular està eixint en la premsa, explicant que el sistema de pensions no és sostenible, que no hi ha forma de mantindre-lo, que, home, clar, sent la base de sustentació de la crisi financera que ha tingut aquest estat, clar que no se sosté. Però jo ara me faig també una altra reflexió que volguera preguntar-les a vostès, a veure si algun dia ens la poden respondre. Mentre estan vostès en el govern arreglant tot el que diuen que estan arreglant, quin canvi estan fent a nivell d'estat espanyol per tal d'evitar que una crisi financera com la que hem tingut torni a esdevindre? És a dir, això és una de les coses que tenim que abordar. I així, el que estem portant és una proposta per a evitar precisament que un sistema que és bàsic i que sosté no només als majors i aquelles persones que tenen una pensió, sinó a aquelles persones que també depenen d'aquestes pensions, que ne són moltes arreu de tot l'Estat. És a dir, el que estem portant així és una forma d'intentar sostindre aquest sistema per a que no caiga. I vostès el tatxen de populista, de demagog i de comunista i que això no va funcionar. Doncs senyor, és molt senzill. Nosaltres portem així 3 idees. El rescat bancari, els diners que hem ficat en el rescat bancari per a un sistema financer que vostès en la seva ideologia consideren que ha de ser absolutament públic, nosaltres des de les nostres files tenim nosaltres des de les nostres files tenim molts dubtes d'això, de fet considerem que en gran part podria gestionar-se de forma privada, pública, ho estic dient al revés tot el rato, redeu. Sí, no estic fi. Ja portem massa hores. Aleshores, efectivament, estem portant així una proposta en la que el rescat bancari que hem tingut que fer, precisament amb els diners de totes aquestes pensions, que puga servir el retornament d'aquests diners per a poder mantindre el sistema més enllà del que estava previst en el propi Pacte de Toledo. També s'està plantejant una cosa que jo, mentre estava llegint la moció, no sé si vostès se l'han pogut anotar. La taxa Tobin estem parlant d'un 0,1. És que no parlem ni d'un 1%, d'un 0,1 a les transaccions financeres. Quan estem parlant que qualsevol autònom, qualsevol persona, quan està consumint un servei o un bé, està pagant el 21%. I és que, per què estem dient això? Perquè és que precisament això també són mesures per a intentar evitar que torni a passar el que ha passat amb el sistema financer, amb la caiguda que hem tingut. És a dir, tot està al final relacionat. I per últim, proposem també un impost als patrimonis de les fortunes més grans del nostre país, igual que tenen altres països de la Unió Europea, com s'ha explicat en la moció, el cas de França, que de forma progressiva se fa una espècie de taula i aquelles rendes que tenen una capacitat més alta són les que efectivament més tenen que aportar. És el mateix sistema que vostès critiquen, que és progressista, el mateix sistema que vostès critiquen de demagog, de populista i de comunista, és el que se fa, per exemple, en la seva escala de veïns. Aquell veí que té un pis més gran aporta més. Ja està, és que és així de senzill. Si tot el món ho veu així de clar, doncs per què no se pot aplicar això també a un sistema tan gran? N'hi ha moltes altres mesures que se poden aplicar per a poder fer sostenible aquest sistema. Per exemple, en despesa en defensa portem 5 anys que s'ha convertit en una tradició ja del senyor Rajoy, que en agost ens presenten un increment del pressupost
d'entre 1.000 i 2.000 euros, i 2.000 milions d'euros. O sigui, en 9 anys, en 5 anys aproximadament, portem 9 milions d'euros incrementats en despesa armamentística. Jo, bueno, doncs igual vostès consideren que la part més important de l'estat espanyol o la prioritat pressupostària que vostès tenen és que tinguem uns bons tancs i uns bons submarins i aquestes coses. Jo no sé fins a quin punt això és realment té la importància que se li té que donar. De fet, la seva ministra ha anunciat que va incrementar un 30% del pressupost d'aquest any. És a dir, i després de tot això, vostès ens proposen que efectivament el sistema se cau. Se cau perquè és que és insostenible, és que clar, no se manté a si mateix. És que així el problema no és tant si el sistema se manté a si mateix, sinó volem mantenir aquest sistema. El que aporta la societat aquest sistema de pensions és adequat? Se pot millorar? Doncs fem-ho. Si no podem, en els diners que tenim previstos en el Pacte de Toledo i en les circumstàncies actuals, plantegem altres alternatives. I això és el que fa aquesta moció, plantejar altres alternatives i explicar a la ciutadania que efectivament no tenim que quedar-nos en que el sistema siga absolutament sostenible per si mateixa, sinó que tindrà que buscar els ingressos des d'un altre punt. Moltes gràcies.